Bon dia, soc l'Eli i faig vídeos sobre una vida natural, projectes DIY, cuina saludable i coses així. Doncs avui us ensenyaré com fer kefir. És molt fàcil. Aquest producte s'ha posat molt de moda últimament. Si aneu a fer les compres a Veritas, per exemple, o també a altres supermercats, moltes vegades veureu al costat del iogurt kefir, no? I jo no sabia què era això. Bàsicament és una llet fermentada. La fermentació és molt saludable pel nostre cos perquè els probiòtics, no sé exactament com funciona, us deixaré un article per llegir l'explicació científica, però bàsicament ens ajuda a digerir i tenir un microbioma més sa i ja està. Aquest probiòtic viu té una gran sèrie de beneficis. Millora la digestió, redueix la inflamació, reforça les defenses de l'organisme i a més ajuda a combatre diverses malalties. També es pot consumir per persones intolerants a la lactosa. Hi ha molts estudis que també confirmen altres beneficis que els podeu llegir a l'article mencionat a baix. Doncs, per fer el kefir, sobretot el que necessitem són els grans. Els grans aquests els podeu comprar per Amazon. Us deixaré l'enllaç per si voleu fer la compra. Ja és la tercera vegada que compro del mateix proveïdor perquè se'n van morir uns 2 cops i doncs aquest proveïdor és molt fiable. Anem a veure com es fa un kefir. És molt senzill, bàsicament compres els grans i després els poses a un bot. Ha de ser de vidre, és molt important. Bàsicament compres uns quants grans, són els ongs, crec. Doncs els poses en un vidre i després hi fiques la llet. Ara ja tinc un producte fermentat, o sigui, això és ja kefir. Doncs haig de separar els grans del kefir. Per fer-ho necessitaré això, un altre recipient de vidre. Fiquem aquí el kefir. Fem una mica a poc i ara separem el kefir dels grans. Veieu, tot això són els grans. Jo, de fet, quan els vaig comprar tenia com aquesta quantitat. I ara veieu, s'han multiplicat, és el que passa. I ara el que farem és posar aquests grans aquí al seu recipient, al vidre. I ja està. I ara teniu aquí el kefir. Què podeu fer amb el kefir? A mi, sobretot, m'agrada fer batuts amb fruita congelada, plàtan. Doncs ja està, tenim aquí el nostre kefir, que el podem consumir quan vulguem, el deixem a la nevera. I de fet, si el deixeu una mica més a la nevera, veureu operació del líquid, que en anglès es diu whey, no sé com es diu en català. El líquid i també el que... La resta serà una mica com un iogurt. Aquest és el nostre kefir. El deixem d'una banda i ara ens hem quedat amb els grans. El que farem ara, bàsicament, és alimentar-los, perquè tenen gana i han de menjar. El seu menjar és una llet normal i corrent. A mi m'agrada fer servir llet ecològica, però no és necessari. El que sí que és necessari, us recomano, és fer servir llet fresca. Doncs aquí tenim el nostre recipient de vidre i fiquem la llet aquí dintre. Si t'ha agradat aquest vídeo, subscriure't, fes-me un like per poder fer més contingut com aquest. Faig vídeos 2 cops a la setmana sobre maternitat, vida natural i cuina saludable. Adeu!